Bé. Va trobar. Clar, perquè Que una cosa era el limoncello. el jurat no sàpiga... No, pero una cosa era el limoncello. Y la otra que debe ser esto porque tiene unos colores un poco más claros. La fotografía es... Agrairia que s'acostessin aquí a l'escenari els membres del jurat, sisplau. Ha format part del jurat la Marta Guillaumes, membre de la confraria de Santa Coloma de Farners. Aporta una gran experiència i un coneixement profund de la tradició ratafiaire. La seva presència ha estat un honor i un luxe pel concurs. Tigues, glamour, nas fi i estil. Ja podeu veure el que ha fet amb la samarreta. Bueno, un gran aplaudiment per a aquest jurat de luxe que ha sacrificat les seves papiles gustatives. Això va per tu, Cristina. Per amor a la ratafia. I ara demanaré que s'acosti la Núria Peitiví, coca amb xocolata. La Liham, pastís normal. En Mario Domínguez, Resol. En Dimitri, licor de Maria Lluïsa. Camero, ratafia divertida. La Berta Melgar, ratafia d'herbes. Començarem pels pastissos. El premi dels pastissos ha sigut per un pastís que tot el jurat ha trobat boníssim, el Carrot Cake de l'Aurora Martí. Aurora, t'emportes un diploma de primer premi i 50 euros per gastar en el comerç local de la Jonquera. Déu-n'hi-do. En la categoria de licors, el licor de Maria Lluïsa, suposo que és per al meu honor, per en Dimitri. Moltes felicitats. Dimitri, t'emportes el diploma i un xec per gastar en el comerç local de la Jonquera 50 euros. Molt bé. I ara... Vinga, ara ja anem per la ratafia. Bueno. La ratafia de l'Albera, de l'Anna Ricard.